El descobriment del poblat ibèric del Puig Castellar, que trobem al municipi de Santa Coloma de Gramenet, va tenir lloc l'any 1902 per en Ferran de Segarra. Ell va organitzar i va portar a terme les primeres excavacions i troballes, les mateixes que posteriorment van ser cedides a l'Institut d'Estudis Catalans. Més endavant els treballs van ser continuats per en Josep Serra Ràfols i darrerament va fer-se càrrec al Centre Excursionista Puig Castellar. Avui dia els objectes que se'n van extreure, juntament amb el seu anàlisi històric, es poden trobar al Museu de la Torre Valldovina. Als 18-19 anys ja em hauria fer soci del centre, ja pujava per aquí dalt, perquè hi havia l'Àngel Martínez i el Genís Ibáñez, que feien excavacions, les últimes excavacions autoritzades en el poblat, que el centre tenia permís per fer-les, vaig col·laborar amb ells i amb altra gent del centre, evidentment, i ara vius, desgraciadament, ja quedem molt pocs d'aquestes últimes excavacions. Quan ja van acabar... El Centre Excursionista Puig Castellar es va fundar l'any 1946 per un grup de joves que es reunien a la secció excursionista de la cooperativa La Colmena. El 1954, alguns arqueòlegs voluntaris del centre, com en Vicente Castells, en Genís Ibáñez o en Ángel Martínez, van impulsar noves excavacions al recinte del poblat ibèric. Alhora, van observar que antigament l'entorn del poblat era molt probablement un alzinar, i sota aquesta premissa van decidir iniciar plantacions al cim de la muntanya, amb l'objectiu de retornar-li a aquell entorn el bosc verd i frondós que havia sigut en època dels ibers. Aquestes plantacions formen part d'una antiga tradició dels pobles de Catalunya i es coneixen amb el nom de Diada de l'Arbre o Festa de l'Arbre, i es celebren habitualment el primer cap de setmana de març. El centre excursionista va reprendre la Festa de l'Arbre, que s'havia fet a Santa Coloma antigament. Es venia a plantar allà dalt, cap al planell de les alzines, que en diem ara, i es plantaven pins i alzines i algun altre arbret, però el resultat era molt desastrós perquè no es regava més que el dia de plantació i encara, poquet. Després, clar, venia l'estiu, per això feia el primer diumenge de març, i no suportaven el pas. A més, hi havia ramats de cabres i bens, van proliferar els incendis i allò de festa no en tenia res. Potser era una festa per a les persones, però pels arbres segur que no. El 86 o així, un alumne em va dir: «Profe, yo aquí no vuelvo, porque es el tercer año que plantamos en el mismo sitio». I això va ser decisiu, va tombar les festes de l'arbre, això. L'11 de juny de l'any 87 va ser una catàstrofe, un incendi que va ser gairebé total, que va néixer a la Font del Drapet, a la placeta, canalla que estaven fent campana a l'institut a final de curs, i va quedar molt devastat, van sobreviure molt pocs arbres, dels pocs que quedaven de les plantacions. Va ser tota la muntanya grisa. El que diem campanya d'estiu comença el 15 de juny fins al 15 de setembre. Però això no vol dir que hi hagi un risc imminent d'incendi cap d'aquests dies. El que sí que està clar és que hi ha un canvi climàtic, que aquest canvi climàtic fa que hi hagi cada vegada més dies de risc, que els dies claus cada vegada són més i que incendis en tindrem. I el pronòstic és bastant decebedor. Per poder continuar amb la història, primer hem de conèixer el col·lectiu ciutadà i entendre quines eren les seves lluites. Aquest col·lectiu va néixer fora del CEP, tot i que ben aviat es va integrar. Van col·laborar en fortes campanyes, com la que es va portar a terme a l'associació Amics del Riu Besòs,
per tal d'evitar que el riu Besòs fos cobert i transformat en una claveguera gegant. Per aquesta època, el riu Besòs era una gran vergonya. Per tant, acorden denunciar l'estat de les clavegueres que s'hi aboquen i l'existència dels horts il·legals de les ribes. Una altra campanya que es va portar a terme el 1979 va ser Arbres a Santa Coloma, on s'assenyalava que només hi havia arbres a 2 carrers en tota la ciutat i, per tant, van impulsar la primera plantada d'arbres als carrers. Arbres dels quals gaudim avui dia amb les seves ombres, la purificació de l'aire i el seu impacte paisatgístic. Però, sobretot, el col·lectiu ciutadà es va implicar cada cop més a la cura i manteniment del medi ambient del torrent de les Bruixes i del poblat ibèric, cosa per la qual se'ls va conèixer aviat de manera informal i simpàtica com a bruixots. No oblideu mai que la causa de lluita de futur de la humanitat ja no és la lluita de classes ni les lluites tradicionals. La gran causa de lluita de la humanitat de futur és la lluita ambiental. Aquesta és la gran causa. Vam aprofitar l'incendi que hi va haver el juny del 87, que va ser molt devastador, quasi total, no? Per plegar o canviar el sistema. I vam decidir canviar el sistema. La Dolors Miravitlles, la biòloga del centre, sempre em deia que eren rucs al cagar, perquè plantàvem molt amunt i a mitja muntanya teníem la font de la Bota, teníem aigua. De seguida, aviat, vam reaccionar, excavar on sabíem que hi havia hagut la font de la Bota i estava clar perquè hi ha joncs, i els joncs marquen aigua. Les canyes poden marcar humitat i prou, però si hi ha joncs és que hi ha aigua. Doncs ja estàvem una mica desesperats perquè anaven passant els dissabtes, diumenges, matins, tardes, i vam tenir la xamba que l'últim diumenge de juliol, a la tarda, que plovia, ens va aparèixer la veta. Vam veure aigua i uns trossos de rodella metàl·lica de la Bota rovellades, que les guardem, i fusta molt, molt podrida, i ens vam poder anar de vacances tranquils fins al primer dissabte de setembre que vam tornar a quedar. La primera cosa que per mi s'ha de fer per protegir activament i positivament un paisatge és conèixer-lo. Per tant, el primer que s'ha de posar és en valor. Tu pots tenir un Picasso a casa, però si no saps qui és el Picasso, i acabaràs embolicant l'esmorzar per anar a treballar. O tindràs un pot de caviar iraní i donaràs als gats perquè no sabràs què és caviar iraní. Si nosaltres tenim un paisatge notori i tenim un Picasso metafòricament i no sabem d'allò, fotrem bestieses com s'han fet, hem urbanitzat, hem posat de línies de mitjana i alta tensió, hem fotut un dret de cuixa realment cap a aquests paisatges que per fortuna en els últims anys això s'ha atenuat, no? Quan vam tornar el primer dissabte de setembre, vam tenir la sorpresa que s'havia ensorrat tota la galeria que havíem fet, perquè havia plogut fora a partir de la Mare de Déu, i com cada any, i es va ensorrar tot. Llavors no vam tenir més remei que plantejar-nos de tornar a fer l'excavació, clar, però després cobrir-la com es fa una església romànica, o sigui, parets de totxo i una volta, i tornar-ho a fer. I això ens va costar, això més els dipòsits i les canalitzacions
i boques de reg cada 50 metres, en 3 direccions, ens va costar els dissabtes de 5 anys. Els següents anys van habilitar una bassa que recollia 8.000 litres d'aigua i un sistema de reg inspirat per una antiga tècnica àrab de reg per gravetat. Estava format per 3 camins. Un que baixa pel torrent central fins a la font de Sant Roc de 250 metres de baixada. Un altre que baixa per a la part esquerra fins a Cala Llevadora amb una longitud de 300 metres i una lleugera inclinació. I un altre, per la dreta, que va pel camí de reg dels Garrofers cap a ponent amb 500 metres de longitud. En lloc d'anar a empaitar masoveres o d'anar a fotre Paddington o anar a fotre o pàdel, no sé, com aquestes coses que es fan ara al tenis, ells cap allà, amb aquell sol que petava per allà a la font de les Bruixes, que les sargantanes s'havien exiliat, no es podia aguantar allò, després de l'incendi, amb un sol que petava, i allà, vinga, amb aquella fe emlaixada, i primer, doncs, l'alzina, que el mite de l'alzina també, això venen a alzinar-se, és una mica d'ensarronada, perquè si tu fotes l'alzina directament no et funciona. També com els hi podia dir, que abans de l'alzina hi ha d'anar al pi. El pi va fent feina, va fent ombra, però en qualsevol cas és una cosa que ja es veia que era una cosa excepcional, no? Per mi excepcional, i clar, davant d'això jo no m'he negat mai a donar suport a aquestes accions que tenen la base en el voluntariat i vaja, no, va semblar una cosa de romàntics, però realment amb una cosa molt meritòria, no? Després de 5 anys d'esforç altruista, a la tardor de 1992, van donar per finalitzades les obres de construcció d'aquella estructura hidràulica que va esdevenir el principal òrgan vital per poder tornar a la vida al torrent de les Bruixes. Per celebrar-ho, van organitzar una festa clandestina a la Font de la Bota, tot enviant invitacions a diferents persones. El concepte de clandestinitat es va utilitzar com una manera de fer comèdia, pel fet que l'Ajuntament no havia participat pràcticament ni s'havia interessat en aquest procés. Doncs van fer una festa clandestina de celebració. L'Alfons era molt catxondo, Alfons Martínez, i va fer totes unes targes d'invitació a regidors de tot l'Ajuntament i a la gent dels instituts, de les associacions de veïns, va venir bastanta gent, no? I ens van disfressar com... Ja ens deien els bruixots, perquè són els que hi ha per allà al torrent de les Bruixes, doncs una miqueta de jo què sé, de què, i ja està. No es capaz de regenerar esa confianza. Y bien lo que digo, lamentablemente, no me congratulo de esto, porque esta moción de censura no va a salir adelante, pero el gobierno va a quedar censurado. Y si no reacciona con mucha firmeza, que no lo va a hacer, las cosas irán peor. Y dentro de unos meses estaremos mucho peor que ahora. En las actuales circunstancias no le queda más que una salida honorable. Presentar su renuncia al rey y aconsejarle respecto a qué miembro de su partido reúne las mejores condiciones para sustituirlo. Váyase. Doncs ens va fer pànic, perquè ja, o sigui, en el preàmbul, aquesta llei de l'il·lustre, entre cometes, José María Aznar, presidente del Gobierno de España, doncs en el preàmbul diu que la riqueza de España está en su suelo rural, que permite hacer grandes urbanizaciones, hoteles, y por lo tanto, a partir de este momento, será de la publicación en el BOE de esta ley, todo el suelo rural de España será edificable, de no ser que pueda ser protegido por su valor arqueológico, paisajístico, cultural, del tipo que sea. Y aquí
la nostra muntanya no estava protegida. I vam saber que van caure edificats parcs naturals protegits del País Valencià i de Múrcia. I després el que hi ha hagut a la serralada marina ha estat, que això és molt difícilment recuperable, és la implantació d'urbanitzacions a partir dels anys 60, que això, en el cas de la serralada, en alguns municipis, és pràcticament irreversible, ja no es pot tornar enrere. L'únic que hem de fer ara és apaciguar aquestes formes d'ocupació. El 1997 ja hi havia indicis de certes iniciatives urbanístiques privades consentides per l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Entre ells, la creació d'una urbanització de luxe a la finca que es troba entre els Bombers i Torribera, i un camp de golf a la zona de Sant Jeroni de la Murtra, que es va aturar gràcies a una sèrie de protestes i acampades per part dels ciutadans i ciutadanes. Com a conseqüència, es va crear la plataforma de la Serralada de Marina. Com a reacció a aquesta nova amenaça, la plataforma va presentar una moció al ple de l'Ajuntament amb una proposta de protecció forestal de la zona, amb plànols que delimitaven la zona urbana de la rural. En la votació va guanyar el no. Els bruixots van organitzar tota una sèrie d'accions i activitats per tal de conscienciar les persones del consistori i a altres personalitats de Santa Coloma del gran valor natural, històric, arqueològic i paisatgístic que tenia la Serralada de Marina, i aconseguir així que a la votació acceptessin la proposta de protecció. Van presentar incansablement mocions al ple de l'Ajuntament durant 4 anys, però eren sistemàticament negades. Se'ns va acudir anar al Parlament de Catalunya, que era la competència, que tenia la competència de declarar un parc protegit. Sempre, clar, d'acord amb els ajuntaments, òbviament, no? Aleshores vam demanar entrevista als diputats responsables de Medi Ambient i d'Urbanisme de tots els grups presents al Parlament, que en aquell moment eren 4. I ens van expressar el seu estupor, sobretot el grup socialista, és a dir, els diputats socialistes, de com podia ser que els seus correligionaris de Santa Coloma bloquegessin la delimitació de la muntanya protegida quan ja feia anys que el Garraf i Collserola eren parcs protegits d'acord amb la immensa majoria d'ajuntaments que eren socialistes. També n'hi havia de comunistes, evidentment, però la majoria eren socialistes. I això va ser decisiu. Sota aquesta pressió, finalment, al ple de gener de 2001, es van veure obligats a aprovar la creació del Parc Natural de la Serralada de Marina. Com que el sector sud del parc delimitava amb altres poblacions, com ara Montcada i Reixac, Sant Fost de Campsentelles, Tiana i Badalona, calia organitzar-se amb ells. Per això es va crear la Coordinadora de la Serralada de Marina. Es va presentar el projecte a tots els ajuntaments i aquest va ser rebut amb cert recel. Però després de molt lluitar colze a colze amb els nostres veïns, pressionant els consistoris, van acabar acceptant, tot i que no es va aconseguir que es respectés tot el territori de delimitació proposat inicialment. L'únic municipi en què es va conservar absolutament tota la zona forestal va ser Santa Coloma de Gramenet. En els altres, per exemple, a Badalona, que hi havia un pacte tàcit d'anys i anys que no s'edificaria per damunt de la pota nord de la B20, això no va ser així, i es va edificar bastant per damunt de la B20. Bé, a Tiana també van caure bastants terrenys, però es va poder arribar a un pacte a tots els municipis, amb menys força per part de les entitats dels respectius pobles, però es va arribar a un pacte, de manera tal que es va accelerar bastant, és a dir, estaven constituïts tots els grups dels pobles, en la coordinadora en defensa de la Serra de Marina, que era en la pràctica com una extensió de la plataforma al conjunt dels pobles i que solia reunir-se a Santa Coloma, concretament al Centre d'Estudis de la Natura del Barcelonès Nord. I això es va accelerar tant que el mes de maig de 2002 el Diari Oficial de la Generalitat va publicar
va publicar el decret de constitució del Parc de la Serra de Marina. Bueno, per mi la natura ja fa molts anys que sé que no és una cosa a part. De fet, en la concepció de la natura hi ha dues grans corrents mundials que hi són des dels clàssics, des d'èpoques remotes, des dels estoics fins a de diferents corrents. Hi ha els que entenen que la natura seria allò que està posat al servei dels humans, des d'una posició antropocèntrica, i els que entenem que la natura ho som tots. És a dir, el risc bàsicament és el d'ignició, el risc de que com que estem al costat d'una zona urbana on hi ha molta població i com que l'accés a la muntanya és fàcil i ràpid i agradable i això, doncs hi sol haver-hi molta gent. Per tant, el risc és imminent. El que sí que, com a risc, bàsicament és que, clar, estem parlant d'una muntanya que no és un bosc, és un jardí al costat d'una ciutat. Ja als incendis dels anys 80 s'observava amb impotència que no es podia fer res per apagar-los si venien per la cara sud de la muntanya. Degut a això, es cremaven grans àrees sense poder fer-hi res. Per aquest motiu, portaven temps demanant a l'Ajuntament que es fes un accés per a bombers i serveis que anés des de la carretera fins al poblat ibèric. Aquest camí hauria de ser el suficientment ample perquè hi pogués accedir-hi un camió de bombers. El cost era d'1,5 milió de pessetes. L'alcaldia, però, s'hi va negar de nou, argumentant que erosionava el terreny. I no obstant això, i donada l'alta incidència d'incendis, aquest era un mal menor i necessari. Finalment, sota l'advertència de que el camí fos construït i autogestionat pels bruixots i veïns davant d'una negativa, a l'any 1997 van acabar cedint i construint l'actual pista de bombers. És un accés que està a mitja vessant i que ens dona accés a la vessant de la muntanya. Això està claríssim que està molt bé. Si l'incendi estigués a l'altra banda, doncs seria una oportunitat que tindríem de poder accedir a l'incendi o també a la cua de l'incendi. Una altra cosa és que moltes vegades on es produeixen les ignicions són a les pròpies pistes. Aleshores, si es produeix a la pròpia pista, és l'accés cap a la cua de l'incendi i això és boníssim. O és la manera de... Sempre és bo. I en aquest cas, doncs realment feia falta, sí. Aquesta pista no només ha servit per millorar la seguretat de la muntanya, sinó que també ha permès l'accés a centenars de persones que venen cada dia a fer esport, a visitar el poblat ibèric, a passejar amb els gossos i en general a gaudir de la tranquil·litat i bellesa d'un espai natural a prop de la gran ciutat. Bueno, estamos aquí todos los sábados, nos reunimos a las 9 y decidimos dónde vamos a hacer el trabajo y según la fecha, si es primavera o es otoño. Ahora que estamos en el otoño, estamos dedicados a la plantación de olivas, pinos, garroferas, lo que sale. Actualment, continuen quedant tots els dissabtes a les 9 del matí a la parada anul·lada del bus al capdamunt del carrer Ramon Berenguer IV. Queden plogui o nevi, i tot i que no sempre han estat els mateixos, així ho porten fent des de fa 30 anys. Tot un exemple de constància i compromís. Yo llevo unos 21 o 22 años, desde el 96-97, y bueno, a partir de que mi situación personal se estabilizó, o sea, ya me casé y tal, bueno, pues quise dedicar un tiempo a la faena que se empezó a hacer, a la faena que se empezó ahora aquí en la montaña a recuperarla, y bueno, por sensibilidad medioambiental y sobre todo por una necesidad de aire libre, de naturaleza,
y bueno, siempre me ha gustado la naturaleza, los árboles, los animales, y esa necesidad me ha traído a estar aquí colaborando en la recuperación de este espacio de Santa Coloma. Perquè jo vivia al carrer Sant Carles i quan sortia de casa meva sempre la vista ja se m'anava cap a dalt al poblat i de ben petit sempre he estimat aquesta muntanya perquè és la que veia quan tenia 12, 13, 14 anys i tota la vida l'he vista i sempre he estimat aquesta. I el tema que a mi m'agrada sempre és la natura. Un dels objectius principals de realitzar el present documental és fer un registre de les tasques que porten habitualment els bruixots a la muntanya, per tal de motivar futures actuacions i evitar així que quedin en l'oblit. Les tasques més habituals dels bruixots són plantacions de nous arbres, manteniment i reg d'arbres plantats els anys anteriors, poda i desbrossament, mantenir els camins en bones condicions, fer o refer olles al peu dels arbres per tal d'incrementar l'aprofitament de l'aigua de la pluja. Fer prevenció d'incendis mitjançant la poda d'espècies de plantes incendiàries. Les plantes incendiàries o piròfites són aquelles que, en contacte amb el foc, produeixen esclats i, juntament amb l'acció del vent, poden fer arribar espurnes a llargues distàncies i, per tant, contribuir a que l'incendi s'expandeixi o es potenciï en funció de la quantitat i la localització. A la serralada de Marina en trobem principalment argelagues, gatosses i ginestes. Crea carboneres amb les restes de poda. Les plantes incendiàries, però, són principalment lleguminoses, el que significa que són importants fonts de nutrients com ara el nitrogen. Si les traiem, impedim que aquests arribin a la resta d'espècies i, com a solució, els bruixots fan carboneres. En primer lloc, es busca un espai i es fa un forat d'1 metre d'ample, 2 de longitud i 2 pams de fons aproximadament. Es fiquen les branques, troncs i arrels de ginesta, argelaga o gatossa, totes a la mateixa direcció per tal d'evitar al màxim el pas d'oxigen a l'interior de la carbonera. Es cobreixen amb un pam de sorra i un pam d'herba i es compacta tot. Després posem a sobre roques més grans i més sorra i es torna a compactar. D'aquesta manera aconsegueixen que els nutrients passin a la terra quan la planta es descompongui i, en cas d'incendi, no arribaria l'oxigen a les restes i només provocaria una fumata sense potenciar-ne el foc. Recuperació de les fonts naturals. Vigilar el compliment de conductes cíviques a la muntanya. Vigilar i gestionar l'aparició de possibles plagues. Actualment, hi ha molts pins afectats per l'escarbattomicus, que afecta i mata els pins més vells si no hi ha una gestió ràpida i adequada. Hi ha hagut altres plagues, com la processionària, que són uns cucs que aniden als pins i que generen moltes al·lèrgies, a més de ser un greu perill per als gossos. Netejar la muntanya. Es nota que, evidentment, per la zona de muntanya no té cap problema, s'ha de vigilar, hi ha deixalles que venen aquí, esmorzen i no s'ho emporten, sinó que ho deixen a vegades tirat per aquí, i al poblat, jo sempre parlo del mateix perquè me l'estimo molt, s'ha de balitzar perquè si no van passant per tot arreu i fan malbé a les restes arqueològiques que hi ha.
Vigilar i denunciar actuacions negligents o perjudicials per part de les institucions o d'interessos privats. Pues me motiva que amo mucho la naturaleza. Fui criado hasta los 25 años en el campo, soy de la provincia de Jaén. Y aquí pues me motiva mucho y nos preocupa mucho los incendios que padecemos mucho, sufrimos mucho con los incendios y nos dedicamos también a hacer algo de cortafuegos, cortar la planta que es muy incendiaria, como la ginesta, que es una planta que se enciende y peta y traslada el fuego 2 o 3 metros y es muy preocupante. Y nos dedicamos mucho a cortarla y a envolverla y en fin, cosas así. Sinó que estem treballant per millorar o per mantenir el nostre escenari existencial. No una curiositat i plantarem això i plantarem allò, és el nostre escenari existencial indispensable. O sigui, estem treballant els nostres boscos, això és una cosa poc coneguda. Nosaltres el que respirem, aquest oxigen que estem respirant, això no ve de cap fàbrica, ni ho controla la Generalitat, això és una producció, és una circulació que ve del propi cicle de l'oxigen i ve dels boscos, que els boscos poden produir de l'ordre de 10 tones d'oxigen hectàrea a any. De diòxid de carboni que capturen unes quantitats de carboni de l'ordre pràcticament de 20 tones per hectàrea a any. Y da mucha satisfacción ver a familias, ver a personas que vienen a caminar, que vienen a respirar. Mucha gente viene a hacer deporte, o con bicicleta, o corriendo. Yo creo que en general se hace un buen uso, yo creo que en general. Y creo que esto además hay que potenciarlo y esto refleja una necesidad que tenemos de naturaleza, de aire libre y se refleja en que cada vez más creo que la gente viene a este contacto con la naturaleza. Bueno, ha canviat radicalment. Jo, quan venia aquí, quan s'estava construint aquest parc, la muntanya, bueno, i recordo de petit, que la muntanya estava plena de brossa i de porqueria i de deixalles i de rajols i de runa. Molt especialment a l'Alfons, encara el recordo capatxano, positiu, eixerit com un pèsol, i en Pep, amb aquesta pinta de murri sempre, clar, els hem de fer un homenatge i tota la gent del seu entorn, no? Perquè això és excepcional, això ja només ho fan això. És aquesta visió romàntica, de fet són, en fi, el pobre Alfons ja ens ha deixat, però són realment propis d'una època romàntica, d'un cor molt gran, no? I per tant és molt important, els hi faig arribar a la meva admiració i el meu reconeixement. Hi ha hagut vegades al principi que les autoritats els hi sabia greu que hi haguessin grups de voluntaris, entre cometes, ocupant la muntanya i fent feines a la muntanya, feines que segurament són ells que les haurien tingut de fer, i això creava, ara ja no crea tant, però creava moltes tensions, perquè creien que s'estava usurpant unes funcions que eren seves i que anàvem en contra dels interessos de l'Ajuntament, que potser en aquella època els interessos de l'Ajuntament eren urbanitzar quan més territori millor per ingressar, suposo, més rentes d'IBIs, de llicències, etc. Crec que ara el sentiment està canviant. És important que ara l'Ajuntament s'ha donat compte que el poblat és, ara no, fa temps que s'ha donat compte que el poblat és un element cultural molt important que serveix per fer conèixer Santa Coloma, per dinamitzar Santa Coloma i perquè sigui coneguda a tot arreu. La gent no ho ha de saber-ho, o sigui, la gent de Santa Coloma ho ha de conèixer, ho ha de posar en valor, és una cosa bellíssima, no?
Si a la muntanya hi veus els ocells volar, la muntanya no és morta, la muntanya es pot salvar. La vida és amagada i bé pot arrelar. Sols falta que l'home hi posi amor i la mà. Els ocells fan niuades, on tenen aigua i menjar, perquè les seves cries es puguin multiplicar. La vida ja és riallera, els verds es veuen brillar, els ocells canten i volen, l'aigua el miracle fa. La vida ja torna. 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 Grabando. Preparats, llestos, ja. I llavors ell diu, el gira cap al públic i diu, és que no fan que no m'espera. La vida ja torna. No em fa res. A mi m'encantaria que sortís el gos. Ja està. El que no, sense aire, no hi ha combustió. Per tant, el que fem, no me mezcles la hierba con la leña, ¿eh? La hierba al otro lado. El Pep, què diu el Pep? Que diu que per a mi... Ai, la vida continua, eh? Aquest senglanot.